Partit Popular i Ciutadans consideren insuficient la dimissió de la consellera Ruth Mateu. Per això reclamen també que cessi en el càrrec el vicepresident del govern, Biel Barceló, i el conseller de Medi Ambient, Vicenç Vidal, tots dos implicats en les contractacions del cap de campanya de Més. En el cas de Ciutadans, també reclamen a la presidenta Francina Armengol que se sotmeti a una qüestió de confiança. Ha de cessar automàticament a tots aquests consells que han fet. Xanxullós en sos dobbers de Ciutadans, el senyor Barceló i el senyor Vidal. Ben igual que la senyora Mateu, van dir ell mateixos, han fet contractes també en sos seu jefe de campanya. Per tant, si han fet les mateixes irregularitats, automàticament han de cessar perquè no poden representar la ciutadania. Lo mínim que pot fer la presidenta és sotmetre's a una qüestió de confiança en el Parlament, que és una figura que justament està feta per això. Perquè en un moment en què visiblement ha perdut la confiança a la majoria de la cambra, ella pugui realment tornar-la a sol·licitar amb les explicacions, amb les promeses, amb tot el que ella consideri necessari perquè aquests dos anys llargs que ens queden encara de legislatura no siguin pitjors, com a mínim, que els dos que ja hem viscut.